Senyores i senyors, amb tots vosaltres, Estrella Fuertes. Al llarg de la seva vida ha estrenat teatre, televisió, cinema, doblatges, però mai ha estrenat cap llibre propi. Ara sí, Èxit, on tot comença, de Roger Pera, Angle Editorial. I ja es pot adquirir online i a les llibreries de sempre. Ja ha fet alguna entrevista, però l'entrevista on descobrim la clau de l'èxit només hi ha una, i és aquesta. Roger Pera, què tal, com estàs? Molt bé, Estrella Fuertes. Has vist quina presentació? Sempre em presentes molt bé, m'estimes molt, tu. Sí, i és mutu, espero que tu també a mi, eh? I tant, i tant. Roger, ja portes unes quantes entrevistes, han passat pocs dies, però estàs en dies de presentació, d'estrena del teu llibre que ha deixat, com tu deies, els magatzems solitaris i tristos per arribar allà on el públic ja l'està llegint. Com està anant? Doncs molt bé. Bé, jo suposo, jo amb això encara sóc un novato, perquè, bueno, suposo que d'aquí uns dies diran més o menys com s'està venent, però estan molt contents, tant en l'editorial, quan ja m'han trucat diverses llibreries que s'està venent com a xurros, i estic molt content, però molt content per compartir. És a dir, aquest llibre jo l'escric per compartir-lo, com tots els escriptors, suposo, però en aquest cas, bé, comparteixo intimitats, secrets, moments macos, moments més foscos, i el que rebo de la gent és molt bonic. Hi ha dues coses que em diuen que m'agraden molt. Quines? I és que comencen el llibre i no el poden deixar. I segon, que com que no és un llibre llarg, no? Em diuen, em queden 2 capítols, però és que no el vull acabar, no vull que s'acabi. I ho trobo molt bonic. Molt content, estic molt content. Sí, a més vivim una etapa històrica. Sembla que tirem endavant, això sí, perdent personetes i danys col·laterals amb aquesta pandèmia. A tu t'ha coincidit amb la presentació del teu primer llibre, Èxit, una presentació que s'ha fet diferent per les circumstàncies, però que ja tens a les mans del públic, que està ja llegint la història de la teva vida, perquè repasses la teva trajectòria, teatre, tele, les teves vivències. Quina part t'ha costat més? Doncs fixa't que Èxit, on tot comença, on parlo des que jo era un nen, bueno, i era petitet, fins ara. Potser t'he de dir que les parts que més he repetit són les parts que no parlo, no?, del tema de l'addicció. Del tema de l'addicció i del moment aquest que la vida em posa una pedra davant, enmig del camí, em va sortir molt fluid. I de fet començo el llibre amb això i després començo amb el moment difícil, al començament diuen que és molt potent, i després faig un remember des del començament de la meva vida. Potser t'he de dir que les parts d'anècdotes, que en tinc moltes, també però els moments de sentit d'humor i de comèdia, que jo sóc molt exigent, no em fa riure tot, potser allà és on n'he filat més prim. I lògicament hi ha un capítol final, que per mi és una joia, perquè m'obro totalment en canal, i és una carta d'amor als meus pares, no?, i a la vida. Sobre aquest procés que vas haver de viure fa uns anys per una malaltia que és la droga, una addicció superada i que estàs compartint, quan expliques aquest tema, no tens por a que se't tanquin portes? Pocs actors i actrius ho expliquen, això, eh? Mira, saps què passa? Que estem aquí, en aquest país, on el del costat, estem molt lluny, encara als Estats Units, quan imagina't que hi ha 2 persones que estan lluitant pel mateix paper, no? Pel mateix paper o pel mateix treball. Doncs, si hi ha tenen més o menys el mateix currículum. Si n'hi ha un que ha superat una addicció, agafen aquell. El que jo he treballat, el que he canviat, com he canviat la meva vida, com l'he treballat, l'exercici que he fet per canviar les coses que em feien mal. Jo puc fer teatre i estrenar ara, hauré de fer una sèrie de tele, m'han trucat, que em volen, que no puc dir encara res, però tots els meus èxits que jo pugui tenir a partir d'ara no seran res comparat amb la feina que he fet jo al cap d'aquests anys per canviar la meva vida. Si jo d'alguna cosa estic orgullós, és d'aquesta feina. I no en tinc cap mena de problema. De fet, jo escric el llibre per parlar-ne. Si no haguéssim parlat del coronavirus, estaríem tots infectats. Doncs parlem d'això. Si no passa res, si les addiccions es poden superar, simplement s'ha de parlar, acceptar-les i parlar-ne obertament.
és un tema que, no?, encara, té problemes amb l'alcohol, no en parlem amb ningú, té problemes amb la droga, no en parlem amb ningú. No, si al contrari, s'ha de parlar. I això és el que he descobert jo. I el que vull transmetre, posar el meu granet de sorra, parlem-ne obertament, que no passa res i és la medicina per solucionar-ho.